Mira, saps què passa? És que jo no sé diferenciar el cant dels ocells, la gent que ve als meus cursos. I tant que els diferencies. Ah, sí? Sí, perquè si jo faig... I després faig... I després faig... Pu, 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 pu. Oi que diferencies els cants? Sí. El problema que té la gent no és en diferenciar els cants. És que si jo dic que el primer és A, el segon és B i el tercer és C, al cap de 2 minuts ja no me'n recordo quin era A, B i C. D'aquí que en Joan Manel Riera, coordinador de l'Escola Natural Corredor i un dels meus mestres, va dissenyar un mètode per dibuixar els cants. Per exemple, doncs ara anem a dibuixar. Si les notes són lligades, per exemple, que no és el cas, dibuixaríem ratlles. Però com que no són lligades les notes, sinó separades, dibuixarem punts. Doncs anem a dibuixar el punt. A dalt, tons aguts. Hola, què tal? Abans, tons greus. Molt bé, molt bé. I a l'altre, a l'eix de les X, el temps que passa. Com que hem dit que és... Doncs farem, si aquest és l'eix, a dalt, al mig o baix? Amunt, no?